Criar a joc lent, l'art d'acompanyar sense pressa. Un podcast de l'Ilmon per a famílies que vulguin mirar la infància amb uns altres ulls. Perquè jugant aprenem a viure. Hola, benvinguda un dia més a Criar a joc lent. Estic molt contenta que continuïs trobant aquest espai per parar, respirar i mirar-te per dins, que no és fàcil, ho sé. I avui estic especialment il·lusionada amb el podcast perquè et proposo un capítol diferent. Faig coincidir aquest capítol tan especial amb el primer mes d'hivern, perquè vull que coincideixi amb l'energia del cicle estacional en el que ens trobem. Tot té un sentit, a veure, t'ho explico. L'hivern té aquesta cosa tan seva. Tardes a casa amb les finestres tancades, fred a fora, llums càlides i de sobte tot et convida a mirar cap a dins. L'hivern és pausa, és silenci, és arrels, és veritat. I per això he creat aquest capítol en la línia de l'hivern, més íntim, més despullat i més honest. Crec que és el moment ideal per parlar de què hi ha sota la criança, de la història que totes portem a dins, de la història de la nostra nena interior, que no deixa de ser la nostra pròpia infància, i també de la relació que actualment tenim amb nosaltres mateixes que s'ha anat creant al llarg de tots aquests anys, i de lo imprescindible que és poder sanar aquesta història per poder acompanyar els nostres fills i filles en el seu creixement. També destacaré la importància de com tot això afecta la manera com juguem amb els nostres fills i filles i com el joc pot ser una manera preciosa d'anar-nos sanant. Però clar, a vegades no som conscients de tot això fins que no ens trobem immerses en la maternitat, que és quan tota aquesta remoguda surt a la llum i la nostra nena interior comença a picar la porta per voler sortir, ser escoltada, ser mirada, ser validada i acompanyada. Trobo que ser mares ens porta cap a aquest camí quasi sense voler-ho. I hi ha qui té la necessitat d'explorar-lo, però també hi ha qui no la té. Tot és respectable i res és més vàlid o menys. Tot i així, penso que és una oportunitat que ens dona la vida per canviar, aprofundir i créixer, i per mi això sempre és positiu. Així que avui et vull parlar de la meva història personal. Vull parlar-te de qui és aquesta nena interior i per què hi és. I et vull convidar a sanar la teva relació amb ella. També et vull explicar quina importància té tot això amb el fet de criar, de maternar i de jugar. Comencem. Començaré explicant-te una mica la meva història sense romantitzar-la ni demonitzar-la. Simplement acceptant, abraçant i compartint el que és, per si et serveix d'inspiració i perquè em puguis conèixer una mica més. I fins i tot podràs entendre el meu propòsit de vida. No ho faig amb la intenció de posar-me al centre, no, sinó que ho faig perquè crec que la vulnerabilitat compartida ajuda a sanar. I perquè sé que moltes de les coses que t'explicaré potser tu també les portes a dins, però mai abans hi havies posat paraules. Jo no vaig créixer en una família dolenta. De fet, vaig créixer en una família que va fer el que va poder. Com totes les famílies al final, oi? Però sí que vaig créixer sense la presència del meu pare biològic des dels 2 anys i envoltada de frases típiques de la nostra generació, com ara «Va, no ploris, que no és res. Ja ets gran per això, no creus? M'has fet enfadar, estàs exagerant. Mira l'altra nena, ella sí que ho fa bé». I jo, clar, jo era una nena sensible, molt sensible. Una nena que ho notava tot, que ho sentia tot, que ho absorbia tot. Una nena de les que tenen un radar emocional activadíssim, però que va aprendre molt aviat a que mostrar segons què molestava una mica. Així que vaig fer el que fan molts infants, em vaig adaptar. Em vaig fer forta, vaig guardar emocions en calaixos que ni sabia que tenia, vaig créixer ràpid, vaig aprendre a no demanar massa, a no saber detectar qui era ni què m'agradava i m'apassionava, a no necessitar gaire, a ser una nena fàcil. I també vaig deixar de jugar. Vaig anar perdent el plaer, la creativitat, la curiositat. Vaig aprendre a omplir el temps i no a gaudir-lo. Però una cosa és créixer i una altra és créixer desconnectada de parts importants de tu. I quan em vaig convertir en mare, tot això va tornar. Bum! Com una onada freda d'hivern. Tota aquella nena que havia anat guardant en un racó dins meu va esbotzar la porta i va sortir. I allà va començar el meu camí de sanar, de mirar-me, d'entendre'm i d'acompanyar-me. Fins que no vaig ser mare, no vaig entendre que la meva sensibilitat, aquella que em van fer creure que era massa o que molestava, era el meu superpoder. És la meva brújula i la meva veritat. També vaig ser conscient del vincle ambivalent amb el meu pare i de com aquella ferida d'abandonament havia influït en la manera en com em relacionava amb els altres.
I també em vaig adonar que havia oblidat què era jugar. M'havia arribat a desconnectar tant de mi mateixa, havia deixat tant de gaudir de les meves passions, que ja no sabia ni quines eren ni com recuperar-les. I ara m'he adonat que quan jugo o quan connecto amb el joc i el gaudi, recupero la meva veritable essència. I sí, avui puc dir-ho així tranquil·lament perquè ho he treballat amb ajuda professional, perquè vull caminar més lleugera per mi i per no deixar càrregues inconscients als calaixos de la meva filla. I també perquè gràcies a tot això he trobat el meu propòsit: acompanyar famílies a mirar la infància amb calma, consciència i respecte i recuperar el joc com a llenguatge, com a medicina i com a manera de viure. Després de tota aquesta xapa, entre cometes, amb la que espero inspirar-te al canvi i no a fer pena o a sentir-me al centre d'atenció ni molt menys, vull explicar-te amb més detall això de la nena interior. Podria semblar o podries creure que es tracta d'una moda espiritual, però no ho és. És un concepte psicològic que parla de totes les experiències, emocions i aprenentatges que vas viure quan eres petita i que van quedar guardats al teu cos. No a la ment, no, al cos. Aquesta nena interior és la que s'espanta o s'enfada quan el teu fill o filla crida moltíssim, és la que s'activa quan ploren massa estona, és la que se sent jutjada quan fas una cosa diferent al que faria la teva mare, és la que s'ofega quan li demanen massa coses alhora, és la que s'emprenya fort quan tu ja no pots més. I sí, també és la que havia de continuar jugant. Quan no l'escoltem, la nena interior és qui dirigeix la criança i les situacions incòmodes. Quan la sanem, la criança i el joc es transformen. I aquí la pregunta important és: què necessita la teva nena interior? Normalment necessita exactament allò que no va tenir prou, com ara escolta, respecte, permís per sentir, presència, validació, amor sense condicions i, evidentment, joc. Perquè el joc és llibertat, és expressió, és reparació. Nosaltres volem donar tot això als nostres fills i les nostres filles, però només pot fluir quan també ens ho donem a nosaltres mateixes. Sanar no és revisar-ho tot, ni solucionar la infància. Això no existeix. Sanar és un procés, és un camí, i comença amb 3 passos molt humils. Mirar-te amb honestedat, sense culpa, sense justificar-te i amb tendresa. Validar el que vas viure, la teva història importa, no cal comparar-la amb res. I donar-te a tu mateixa el que tu no vas rebre. I això és transformador. És dir-te: ei, ara sí que et veig, ara sí que tens dret a sentir i ara sí que estic aquí per tu. I a partir d'aquí hi entren els gestos petits però poderosos, com ara escoltar-te sense jutjar-te, parar abans de reaccionar, permetre't descansar, ser amable amb tu mateixa i tornar a jugar. Sí, jugar. Tu, com a adulta. Jugar és connectar amb les parts teves que havien quedat adormides. Jugar és autorregulació, és presència, és vida. Quan jo em permeto jugar, la meva filla ho nota. El seu joc també floreix, perquè el joc és contagiós. I quan recuperes el joc com a adulta, et relaxes, tornes al cos, la ment baixa revolucions, apareix la creativitat, tornes a sentir-te tu i acompanyes els teus fills i les teves filles des d'un lloc molt més serè. El joc no jutja, no exigeix, no demana perfecció, no obliga. Només convida. I els infants ho noten. Un adult que juga és un adult que està present. Quan tu jugues no dirigeixes, no controles, no corres, no et perds en cabòries, sinó que simplement ets tu. I això és exactament el que els teus fills i les teves filles necessiten per créixer amb calma i seguretat. I és aquí on jo puc ajudar-te, a recuperar aquest joc quotidià, senzill, espontani, que connecta amb tu i amb els teus fills, sense pressa, sense soroll i sense exigència. Quan comences aquest camí ho notes. Tens més paciència, més capacitat d'escolta, menys necessitat de controlar-ho tot, més flexibilitat, més presència, més joc i menys culpa. I sobretot, ets menys reactiva i més responent. Els teus fills i les teves filles deixen d'activar-te tant. Els seus plors deixen de ser una amenaça. Les seves emocions no se't mengen. Els límits deixen de ser conflicte i passen a ser sosteniment. I el joc deixa de ser una obligació per passar a ser una manera de relacionar-vos. I aquí passa la màgia. La criança i el joc es tornen molt més lleugers. I amb tot el que hem comentat avui i l'energia de l'hivern que ens envolta, et convido a fer silenci, a mirar endins, a deixar anar, a regalar-te un espai i a jugar una mica. És el moment de deixar caure les últimes fulles seques i començar a preparar la terra perquè a la primavera hi pugui florir una nova manera d'estar amb tu, de jugar i connectar amb els teus fills o filles. Després de l'hivern sempre arriba la llum. Renéixer no significa tornar a ser qui eres.
Renéixer vol dir donar-te permís per ser algú nou, algú que coneix la seva història i que precisament per això ja no hi queda atrapada. I aquesta és l'oportunitat que ens regala aquesta estació de l'any, que t'atreveixis a mirar la teva història amb tendresa, que t'escoltis i que t'acompanyis per acompanyar, que tornis a permetre't jugar. Tu ja no ets la nena que va patir, ets l'adulta que la pot cuidar quan torni a trucar a la porta. I vosaltres, nena i adulta, us podeu donar la mà i jugar plegades amb els vostres fills i filles. Si aquest episodi t'ha fet reflexionar, t'ha emocionat o t'ha animat a reconnectar amb la teva nena interior a través del joc, a les meves assessories acompanyo mares que vulguin fer aquest camí amb calma, presència i consciència. No per ser perfectes, sinó per ser més lliures i per gaudir del joc, del vincle i del dia a dia amb els seus fills i filles. Pots reservar una trucada sense compromís a lilmont.com o escriure a criar@joclen@gmail.com. Gràcies per ser-hi, per escoltar, per mirar-te i per voler-ho fer diferent. I recorda sempre, sempre, sempre que jugant aprenem a viure.